1, this is Mission Control. Roger, you're 1930. I'm
cabronazos, porque vamos a tirar un montón de camisetas más del cumpleaños del señor Fasti.
¿Qué se puede decir de este hombre? ¿Qué coño se puede decir a estas alturas cuando todo el mundo lo conocemos por uno de los mejores DJs del jodidísimo momento? Señoras, señores, hasta que cerremos y hasta que os den por el culo a todos, el señor David Pastillas. A ver si para allá, paras de hacer fresa, cabronas. Bueno, primero de todo, con todo sabeu, avui és el meu aniversari y li podia donar moltes gràcies a tots els companys que m'han apoyat, a tots vosaltres, perquè sense vosaltres ho heu de tenir molt clar, sense vosaltres això no seria res. Crec que us mereixeu un fort aplaudiment per haver assistit aquí i per ser 1.900 tios que avui s'han empastillat a tope per celebrar el meu cumpleaños a tope! Segona, també m'agradaria donar-los les gràcies a tota la gent de les barres que està currant aquí al saco també perquè podeu veure fins a la puta matinada. Gràcies també als porters que han anat tota la nit de cul i gràcies també als jefes per ser tan collonuts. Gràcies a tots, de veritat, un cumpleaños com aquest no s'oblidarà mai a la vida. A partir d'ara, sonido pastis per tota la gent que ha vingut de tot arreu del món aquí a passar-ho bé, a divertir-se i a disfrutar amb els 5 superdijockeys. A partir d'ara, agafeu-se bé, por favor, quina la mano d'ahir. Gràcies. A partir d'ara, agafeu-se bé i prepareu-se per lo que us pugui venir. Thank you.
correcte, Technopuff. Va succulant. Va correcte, Technopuff.
I'm gonna go to the hospital.